Quan els hi pregunten a què es dediquen, els dos convidats avui contesten que depèn, perquè ells són actors, directors, guionistes, muntadors, productors i moltes coses més. Ells són Cesc Martinell i Mireia Blasco. Un aplaudiment. Bona nit, Cesc. Bona nit. Mireia. Ens aixequeu una mica de llanant, penso. Benvinguts al programa. Gràcies. Aclareu-nos una mica això, va. A què us dediqueu vosaltres? Bé, doncs crec que ho has definit molt bé, no? Depèn. Sí, perquè a la companyia de teatre en què estem, doncs, com que ho fem tot pràcticament nosaltres dos, ens veiem obligats a fer des dels guions, bueno, començant per l'argument, els guions, la definició dels personatges, a partir d'aquí el vestuari, doncs tot el que es pugui imaginar per fer una obra de teatre. O sigui, sou els directors d'una companyia de teatre que es diu... Dracònia. I què feu? Obres de teatre? Fem obres de teatre més que res pels mercats medievals, són espectacles temàtics, on incloem normalment lluites amb espases. Aquí tenim una mostra dels tipus d'espasa que fan servir, que segur que no us han preguntat mai, no? No els hi preguntaré. Són de veritat, les espases són de veritat, com podeu veure. O sigui, que us dediqueu a les lluites, a la lluita escènica, que se'n diu, no? Si no tinc mal entès. Sí, de fet, nosaltres som especialistes en lluita escènica i en pràcticament totes les obres que fem i que creem sempre hi ha un component de lluita. Però no només això, em sembla que també sou especialistes, el que se'n diu un doble de cine, no? Sí, això és a part ja de la companyia de teatre. Estem amb una empresa d'especialistes de Mataró que es diu Stanworks, que treballen tant per publicitat com per cinema. I hem estat a diverses produccions, tant espanyoles com estrangeres, fent d'actors especialistes. Però això és de més a més, no? Diguéssim, el vostre, la companyia és Dracònia i quin tipus d'espectacle feu? Només en mercats medievals o...? Perquè ara està molt de moda això dels mercats medievals, no? Bueno, ara ja fa uns anys. Home, jo m'imagino que més que res són espectacles temàtics, perquè com incloem molt el tema de l'acció, les lluites i coreografies de combat, doncs ho fem entrar amb els romans o medievals, època clàssica, però dediquem una miqueta ara a tot. Aleshores fem espectacles específics on hi hagi aquest component històric, per dir-ho d'alguna manera. Sí, de totes maneres també fem una miqueta de fantasia, exacte, a les fires tenim... medievals doncs, ens demana moltes vegades no només espectacles de lluita, sinó un espectacle de foc, per exemple, i la nostra companyia doncs, amb els anys ha anat creixent i hem aconseguit doncs, poder arribar a fer tots els espectacles que es puguin demanar en una fira medieval, tant siguin infantils, com siguin per adults, com siguin un espectacle de foc, fins i tot dirigir espectacles que puguin ser específics per una fira o ja sigui per un mercat, per una festa, etc. De quants actors i actrius estem parlant a la companyia? Uf, és una bona pregunta. Gràcies, ja m'ho diries. A veure, són forces. El que passa és que la majoria d'ells són col·laboracions. Aleshores, nosaltres tenim un petit nucli, que som aquestes 6-7 persones amb les que contem més sovint, que són gent que estan més preparades de cares a fer la lluita escènica, i després doncs, hi ha una sèrie de persones amb les que contem, potser no tan sovint, però de tant en quant, que són actors, o són clowns, o són ballarines, o... Sí, depenent de l'espectacle, normalment agafem o ja siguin actors de text o agafem actors especialistes o figurants, depenent de l'espectacle, doncs llavors decidim i tenim una borsa d'actors i mirem quin s'adapta més al perfil que ens demanen per aquell espectacle. Hem arribat a ser 20... Fins a 20 i persones. Fins a 20 i tants actors, sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I, òbviament, ja sé que és un espectacle, però segurament comporta un cert risc, no, aquesta feina? Sí, evidentment. Com has dit tu molt bé abans, són armes de veritat. No sé si es pot apreciar per càmera, però... Són d'acer, no tenen punta i no estan afilades, però tot i això està clar que un cop amb una arma d'aquestes doncs, et pot fer un bon tall. I sí, són espectacles que evidentment necessiten molts assajos i molts entrenaments perquè es pugui fer tot amb la màxima seguretat, ja sigui per nosaltres i pel públic que està mirant, perquè és això, de ser tan segur com per tothom. No? Per això és molt important la figura del coreògraf, que en aquest cas és en Cesc, que és el que fa les coreografies perquè a ningú se li oblidi que això és una mena de dansa. Nosaltres tenim molt clar el que farem en cada moment, no hi ha res improvisat i això ha de quedar molt clar. Bueno, doncs, què us anava a dir ara? Doncs això
m'ha agradat molt el que m'heu explicat. Ens alegrem. Ens alegrem. Sí. També toqueu, només no toqueu al món del teatre, cinema i això? Bueno, sí, com a especialistes, però com a producció pròpia? Sí, de fet nosaltres, bueno, ens agrada tocar una mica tots els pals i vam començar ja amb una producció pròpia, que era el Genet Negre, que va ser un migmetratge medieval, i bé, tenim en cartell alguns projectes que ens agradaria començar a introduir-nos en el món audiovisual perquè creiem que les lluites que estem fent ara per teatre creiem que poden tenir molta sortida amb el que és I l'audiovisual. ja, per acabar, una pregunta una mica personal, perquè vosaltres us dediqueu a això, viviu d'això. Sí, els O com a dos. mínim ho Sobrevivim intenteu, no? d'això. Sí. I com s'acaba dedicant una persona en això tan concret? Suposo que és totalment per vocació, no? Jo per casualitat. Ah. Un dia ho veus, t'agrada, t'hi fiques i t'hi enganxes. Sí, jo també una mica el mateix, és a dir, jo mai m'hagués imaginat que podia acabar fent coreografies o podia estar fent d'actor especialista. Senzillament un dia vaig veure un espectacle similar als que estem fent ara, em va agradar moltíssim, vaig dir, ostres, i a mi m'agradaria fer això. I mica en mica et vas posant a fer aquests tipus d'espectacles i veus que t'agraden i, bueno, fins des de participar en diferents companyies fins a acabar formant la teva pròpia companyia de teatre i que de moment doncs funciona. Portem 4 anys i la cosa tira. Doncs moltes gràcies per venir, ha estat un plaer. No. Ens ho estem passant molt bé, però ens hem quedat sense temps. Em sembla que ho ha explicat molt bé, això de la lluita escènica i del teatre de recreació històrica. I espero que ens veiem aviat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Molt de gust per venir. Gràcies, bona nit. Adéu. Gràcies. Un aplaudiment, sisplau.